esperances i ploro la poca fe d'un temps que ja és un poc nostre, d'un país que ja anem Bona nit, com anem? Així, amb aquesta cançó de Raimon, d'un temps, d'un país que ja anem fent, malgrat les traves que s'encarreguen de posar-nos, i encara més des d'ahir, us volem donar la més calorosa benvinguda en aquesta jornada que serà molt especial avui, aquesta jornada que comencem a partir d'ara, de fet l'hem arrencada fa una estona aquí al vestíbul, però que vol ser l'acte de lliurament dels Premis Literaris de Girona, el que popularment coneixem com els Bertrana. En Toti Soler i la Gemma Humet, que ja des del 2011 van plegats actuant pels escenaris de casa nostra, ens aniran acompanyant al llarg d'aquesta vetllada literària amb alguns temes que posaran la banda sonora molt escaient avui a aquesta jornada i sobretot aquests premis que coneixerem avui. Però a més també benvinguts a una edició molt especial, no només pel que està passant ahir i que fa que hagi tornat a haver-hi aquesta estesa de clavells, com recordant aquelles revoltes portugueses, no només perquè hem de demanar i hem d'alçar més fort la veu per demanar les nostres llibertats per poder votar i, per tant, per fer aquesta democràcia més forta, sinó perquè també, com bé sabeu, aquest any estem commemorant l'any Bertrana, els 150 anys del naixement de Prudenci Bertrana i els 125 del naixement de la seva filla, de l'Aurora, i també aquest any, a més, com bé sabeu i com veieu, el 50è aniversari del Premi Prudenci Bertrana de novel·la. Com deia, ara a 2:15 s'ha inaugurat aquesta mostra que podeu tenir aquí al vestíbul, aquest recorregut fotogràfic, una mostra d'aquests 50 anys, d'aquestes 5 dècades d'un premi que ha marcat la literatura d'aquest país. I com són les coses, també ens han encarregat de recordar-nos aquesta mostra que la primera novel·la va ser una novel·la premonitòria, o que almenys ningú es podria haver imaginat que al cap de tants anys tornaríem a tenir un estat d'excepció, com era que es titulava aquesta novel·la, que es va publicar l'any 69 amb el títol d'Atac de violència, però que és el que estem vivint ara mateix i que avui ho portava al Punt Avui precisament també a la seva portada amb aquest titular ben explícit. Per tant, doncs, com si no hagués passat el temps. Gràcies per ser-hi en nom de la Fundació Prudenci Bertrana i gràcies també en nom de la Fundació als patrocinadors que fan possible un any rere un altre que aquesta festa de la literatura a Girona sigui una realitat. A l'Ajuntament de la ciutat, també evidentment a la Diputació de Girona, a la Generalitat de Catalunya i a la Caixa, i així també fer extensiu aquest agraïment a la resta d'empreses col·laboradores que, insisteixo, fan que sigui possible aquesta festa que avui tot just acabem de començar. Però a mi qui m'agradaria que els donés oficialment la benvinguda aquí en aquest escenari, en tant que anfitrió d'aquesta festa, és el president de la Fundació Prudenci Bertrana, el senyor Joan Domènech, que avui, excepcionalment, ho farà acompanyat de tots i cadascun dels membres del patronat de la Fundació Prudenci Bertrana. Un fort aplaudiment, sisplau, per tots ells. Gràcies. Bona vesprada a tots, digníssimes autoritats, sigueu benvingudes. Una salutació especial a l'honorable conseller de Cultura, senyor Lluís Puig. Excusem, evidentment, que segur que hauria vingut, com va fer l'any passat, el president Puigdemont, que em va enviar una carta dient que tenia obligacions ineludibles, dèiem unes altres paraules, però que evidentment ja sabem que en té moltes d'obligacions aquests dies. Però no cal que sigui aquí, el tenim al cor i estem totalment solidaris d'ell. Bé, per no fer-ho tan dramàtic, me deien ara a l'entrada que jo també sempre tinc un punt d'humor i li he dit al conseller, en tens de punt d'humor, que no te m'enfadis? Diu, sí.
Escolteu, l'any passat tenim en Puigdemont, aquest any tenim el Puig, l'any que ve podem tornar a tenir el Puigdemont. És una sort que la Generalitat hi hagi aquest corró tan fàcil. De fet, sempre hem tingut un president o un conseller de Cultura, aquesta vegada coincideixen gairebé amb el cognom, un està més amunt, l'altre no tant, però es complementen perfectament i estem molt contents que hi hagi l'un o l'altre. Per altra banda, ens coneixem de temps i una cosa que jo m'agrada dir en públic, que també li dic en privat, estem molt contents els que procedim del món de la cultura popular que hi hagi un conseller que vingui d'aquest camp, perquè a vegades sembla, i avui jugo diguéssim en camp contrari perquè aquí hi ha molt intel·lectual, però sembla que els que s'interessen per les sardanes, per la música o el folklore, és una cultureta, això jo crec que és la cultura general d'un poble que té els seus creadors i té també els creadors espontanis. I per tant, el senyor Puig ha estat tota la vida lluitant en aquest camp i m'agrada molt que hagi arribat a la conselleria. Benvinguts tots plegats. Amigues i amics, a més avui llegiré per no equivocar-nos. Una vegada més ens tornem a trobar a la sala gran de l'auditori, aquesta vegada en l'escenari presidit per una ampliació de la magnífica litografia que ens ha regalat en Domènec Fita i que evoca monuments i racons que Prudenci Bertrana va descriure llargament a la seva obra. L'autoretrat del novel·lista i també pintor destaca al bell mig i a la part superior en la seva versió original perquè Fita ha volgut respectar també la vàlua i la significació del personatge. Prudenci Bertrana, del qual s'escauen els 150 anys del seu naixement, i Domènec Fita, del qual se'n celebren enguany 90, es donen la mà i il·lustren molt bé, em sembla, una pàgina brillant de la història gironina. Un tiratge limitat de la litografia de Fita, numerada i signada per l'artista, ens ha servit per obsequiar aquelles persones que d'alguna manera especial ajuden o han ajudat a fer realitat aquesta festa i aquests premis. Però per al públic en general també tenim aquest any un obsequi que es donarà a tothom a la sortida, igual que es dona el CD de la televisió de Girona, i es tracta d'un opuscle amb narracions de Prudenci Bertrana per una banda i de la seva filla Aurora Bertrana per l'altra, és a dir, el llibret es gira, amb il·lustracions de Jofre Sebastián. D'aquesta manera ens plau divulgar l'obra de qui dona nom a la nostra fundació. Aquesta litografia ens ha resultat prolífica perquè, no sé si us n'heu entrat tots els que éreu fora, ens l'ha regalat l'edició Gràfiques al Zamora i, a més, mentre estaven dinant amb nosaltres, han recapacitat, han pensat i m'han trucat una hora abans ara d'entrar que es recordaven que tenien un quadre de Prudenci Bertrana a casa seva i que el cedien per la Fundació Prudenci Bertrana. Jo crec que mereixen un aplaudiment. Bàsicament tenia pensat centrar la meva intervenció en els agraïments, que és el que toca. Potser haurem d'ampliar alguna cosa. Volia començar reivindicant la memòria d'aquells que l'any 1967, quan el consistori que llavors governava l'Ajuntament de Girona va crear un premi literari en llengua castellana, van aixecar el crit al cel i van moure tots els fils per agrupar voluntats, recollir diners i convocar un premi literari en català, que era la llengua que estava més desfavorida, i van crear el nostre Bertrana. Un record, doncs, per Ricard Masó, que ja no està entre nosaltres, per a Paco Pluma, per a Joaquim Jubert i tota una colla de gent que s'hi va afegir successivament i que durant molts anys va fer de coixí d'aquesta activitat gironina. Un record també per la gent que ha passat pel patronat i ha mantingut la flama encesa de l'organització, especialment per tots els que m'han precedit a la presidència de la Fundació, d'una manera especial el meu antecessor, Esteve Vilanova, que hi va aguantar brillantment 14 anys. I, òbviament, pels meus companys actuals, amb els quals anem perfilant les línies d'actuació i de tots els quals he après molt. Amb els nous temps, les institucions van assumir les despeses dels premis, que primer eren per capta popular, i ja no es va fer necessari aquesta col·lecta. Però hem d'agrair igualment la comprensió, la disponibilitat i l'ajuda convençuda, i aquest any més, de la Generalitat, de la Diputació i de l'Ajuntament. A aquestes tres columnes bàsiques s'ha d'afegir la col·laboració de la Universitat Oberta de Catalunya,
del Consell Social de la Universitat de Girona, de Catalunya Ràdio, de la Caixa, de TV Girona, de la revista Enderroc, de Vilaweb, i ja en el camp de la publicació del grup 62, que plega els editors dels llibres guardonats, amb l'ajuda dels quals completem el nostre cartell de premis, algun dels quals, el Palol de Poesia, per exemple, aquest any també presenta unes xifres rodones, 40 anys d'existència. En un altre ordre de coses s'ha d'agrair la tasca dels membres dels diferents jurats, els d'ara i els que n'han estat, la difusió dels nostres premis i de les nostres activitats fan els mitjans de comunicació, la col·laboració dels llibreters que ens fan presents sempre en les nostres presentacions, avui mateix en el hall de l'auditori, i naturalment la vostra presència, la de tanta gent que assisteix a la festa i que a més col·labora amb els responsables del Banc dels Aliments amb la seva aportació en un moment en què encara cal ser solidaris de la situació social que ens envolta. Moltes gràcies a tots i sobretot gràcies a aquells de qui potser m'oblido. Estem en el 50è Premi Bertrana. Han passat, doncs, gairebé 50 anys. És curiós que la primera novel·la que es va premiar, de Manuel de Pedrolo, portava per títol Estat d'excepció. Avui aquest títol podria encapçalar una altra novel·la que parlés del moment actual. I això és trist. No podem silenciar de cap manera la nostra protesta pels fets que estan succeint aquests dies. Passar-hi de puntetes seria escamotejar el sentiment d'aquells que van fundar el premi. La dignitat seva i la nostra, un home sense dignitat no és res, ens obliga a reclamar a l'estat espanyol els procediments idonis adequats a una democràcia per poder-nos expressar obertament com cal i poder manifestar la nostra voluntat plena sense por i servilismes caducs. Ens agrada respectar, però volem ser respectats i volem fer sentir les nostres veus amb tota senzillesa anant a votar. En els conflictes i discrepàncies s'ha d'adaptar la legislació a la realitat. Són els pobles els que fan les lleis, no les lleis les que fan els pobles. Exigim poder exercir el dret a decidir com ho fem a cada moment per resoldre les nostres coses quotidianes. I exigim que cessi la persecució d'aquells que, perquè no s'ha habilitat cap via de diàleg, han tirat endavant iniciatives que el poble demanava i exigim que se'ls deixi lliures. La nostra solidaritat amb tots ells, començant per la nostra alcaldessa, que va donar la cara l'altre dia, i l'Albert Pinyeira, l'alcalde de Puigcerdà, que ho ha fet aquest dematí. I sobretot demanem que no es provoqui ningú per justificar després cap intervenció desmesurada. Els catalans som gent de pau i amb la pau per davant volem aconseguir els nostres propòsits. Només així, doncs, ens considerarem veritables successors dels qui van defensar fa 50 anys la nostra parla, la nostra identitat, la nostra cultura, en una paraula, la nostra nació, creant aquest premi. El fet que alguns ja siguin morts ens esperona encara més a ser-hi fidels. En aquest context, cada any, degut al pas del temps, hem de lamentar des d'aquesta tribuna el traspàs d'algun personatge significatiu. Enguany ens ha deixat en Salvador Sunyer i Aymeric, home de poble, poeta, mestre de català de molts, entre els quals tinc l'honor de comptar-me, polític sense concessions a cap partit, capaç de romandre assegut en el seu escó del Parlament si els del seu bàndol s'aixecaven per votar un acord que ell no trobava bo per Catalunya. Jurat també molts anys d'algun dels nostres premis. I quan ja no ho fou, assidu assistent a aquesta festa amb la seva esposa Carme, que avui, acompanyat dels fills, la tenim aquí. Carme, ens recordem molt de vosaltres. No us faré el panegíric d'en Salvador perquè tots el coneixiu potser millor que jo. Deixeu només que li traslladi novament el nostre agraïment amb el sonet que vaig dedicar-li quan va fer 90 anys i que vaig retocar per adaptar-lo a la circumstància d'aquell moment quan va morir. Deia així: Mercès, amic Sunyer,
per la mà destra amb què has donat color a un temps molt gris. Mercès per haver estat el nostre mestre i haver salvat els mots i fet país. Mercès per haver obert una finestra que deixava airessar sobre el pedrís. Mercès per haver entrat a la palestra quan convenia mostrar el teu compromís. T'has fet un tip d'escriure i llegir ratlles, i als 93 anys a les espatlles el teu tarannà jove no ha minvat. L'esperit teu avui ja vol en l'aire. Ja no demanes res, ja no ets captaire, ja tens per sempre més la llibertat. Que tingueu bona vetllada. Moltes gràcies. Podeu tornar als vostres llocs. Podeu tornar als vostres llocs, Joan i companyia, tots els membres del patronat de la Fundació Prudenci Bertrana, que aquest any excepcionalment han volgut donar suport a les paraules del discurs del president, reivindicatives, però també d'homenatge, de record, com veiem a la figura d'en Salvador Sunyer, que ens ha deixat, però que continua deixant petja també. I abans d'arrencar de seguida amb els premis, un parell de peces més, un parell de cançons més a càrrec de Toti Soler i Gemma Humet. D'una banda, i primer, la cançó del cansat, d'Ovidi Montllor, una cançó del 1979, i després una del 1972, i em dius que el nostre amor, del mateix Toti Soler i Joan Vergés. Senyores i senyors, amb tots vostès, Gemma Humet i Toti Soler. Em va tocar tocant Mediterrani, per Barret, Pirineus i una llesqueta, per Sabata, Oriola d'Estranquis i per Còrdova, Alcoi i la Terreta, per Senyera, senyors, 4 barres, per idioma, senyores, català, per condició, senyors sense terres, per idea i senyores Esquerrà. Queda clara, per tant, per a tothom, la meva carta de naturalesa. No és miracle ni és un malson, m'ha tocat i és la meva feblesa. M'ha tocat i és la meva feblesa. Queda clar també que són covards tots aquells qui obliden les arrels. Seran branca d'empelta en altres prats i en la mort rellogats dels estels. És ben trist encara avui parlar i posar al seu lloc una història. Fins aquí ens heu fet arribar, de tan grossa raó neix la glòria. I torno a repetir, sóc el Cuià, tinc senyera on blau no hi ha. Dic ben alt que parlo català i ho faig a la manera de València, i ho faig a la manera de València. Em va tocar tocant Mediterrani, per Barret, Pirineus i una llesqueta, per Sabata, Oriola d'Estranquis i per Còrdova, Alcoi i la Terreta, i per Còrdova, Alcoi, la Terreta. Em dius que el nostre amor va ser com un infant, que dones el teu cor als dies que vindran, perdut i sense nord, mirall de coses velles. Em dius que el nostre amor s'acaba a les estrelles. Em dius que el nostre amor només era el primer, que un altre braç més fort t'abraçarà més bé, a punt de ser record, claror de flor collida. Em dius que el nostre amor no sap trobar la vida. Em dius que plori si vull plorar. Em dius que
per sempre si es fa cançó. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremola en el teu cor, somia en el meu pit. Amiga de la mort, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, tremola en el teu cor, somia en el meu pit. Amiga de la mort, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. I ara sí, encarem pròpiament dit aquest acte literari per conèixer els guardonats amb aquests premis. Un acte de reconeixement al cap i a la fi a la feina de diverses persones que, malgrat que conreuen diversos gèneres i estils, tots ho fan amb la mateixa matèria primera, que són les paraules. Uns els donen en forma de novel·les, d'altres de poesies, d'altres de cançons, d'altres de pàgines web o d'aplicacions, de cançons, i tots ells busquen o tenen el mateix objectiu, mirar de trobar la millor manera de comunicar-se amb el seu públic. Per tant, doncs, aquesta feina lloable és bo que la tinguem present. I ara mateix estem a punt de conèixer qui ha guanyat el 17è Premi Lletra, la millor iniciativa digital sobre la literatura catalana, d'entre un total d'11 projectes que s'han presentat, qui ha merescut el 23è Premi Cerverí per votació popular a la millor cançó editada en català, qui s'emporta la 32a edició del Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil de les 24 obres que s'han presentat en l'edició d'enguany, qui obté el Carles Rahola d'assaig d'entre els 12 treballs a aquesta 38a convocatòria, quin dels 68 originals, quin dels 68 poemaris s'emportarà el Miquel de Palol, qui serà mereixedor d'aquesta 40a edició d'aquest guardó de poesia, i quina novel·la haurà estat la guanyadora d'entre les 61 que s'han presentat aquest any del 50è Premi Prudenci Bertran. En total, 176 treballs que aviat és dit. Som-hi, doncs. El 17è Premi Lletra, la millor iniciativa digital de literatura catalana, és un premi que convoca la Fundació Prudenci Bertrana conjuntament amb la UOC, amb la Universitat Oberta de Catalunya, amb la intenció de destacar la millor iniciativa digital que promogui no només el gust per la lectura en català, sinó també ampliar el coneixement dels nostres autors a la xarxa, tant per la gent d'aquí com per els que són a fora, d'autors i obres fets a Catalunya. La dotació és de 2.000 euros i per saber qui ha guanyat demanaria al portaveu del jurat, el senyor Josep Maria Fonelleres, que pugés per fer-nos la valoració i la lectura de l'acte, i aprofitaria també perquè pugin les persones que faran lliurement dels premis. En aquest cas, el senyor Carles Sigalés, vicerector de Docència i Aprenentatge de la UOC, i la senyora Dolors Vidal, patrona de la Fundació. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Endavant, Josep Maria, cap al faristol, si el voleu acompanyar. És que és tan gros aquest escenari que podem anar passejant tranquil·lament. Reunits virtualment. El dia 15 de setembre de 2017, el jurat del Premi Lletra de Projectes Digitals de i sobre literatura catalana, integrat per Josep Anton Fernández, Josep Maria Fonelleres, Maria Antònia Huertas, Gemma Lluc i Carles Sigalés, emet el següent veredicte. El jurat acorda concedir per majoria el Premi Lletra 2017 a l'Univers Poètic de Martí i Pol, per la seva excel·lent factura tècnica i per l'aposta innovadora i creativa a favor del foment de la poesia en català. Adreçada als infants a partir dels 4 anys, no solament reflecteix i divulga el món creatiu del poeta, sinó que implica els petits lectors com a creadors. L'app és una eina visualment atractiva que ha sabut construir un espai virtual de lectura literària i de creació. A més, és un element viu
que millora constantment a partir de les propostes dels lectors i dels investigadors. El jurat també vol fer esment de la pàgina El Biblionauta, que ofereix una mirada singular sobre el món de la ciència-ficció, i també de Bertrana de Capçalera, una pàgina de la Biblioteca de l'UDG sobre Prudenci i Aurora Bertrana, que recull de manera exhaustiva les col·laboracions periodístiques dels dos escriptors. Recull el premi de la Fundació Miquel Martí i Pol, la directora d'aquesta app, l'Univers Poètic de Miquel Martí i Pol, Montse Queralt amb tot el seu equip, Roger Canadell, Vanessa Amat, Lluís Vergés, Marc Coll, Avelina Vallejo i Laura Gutiérrez. L'enhorabona a tots plegats. Si podeu venir cap aquí al mig, sisplau. Aquí. Gràcies i l'enhorabona. Deixa'm que t'acompanyi fins al faristol perquè voldria fer-te unes quantes preguntes sobre aquesta app, l'Univers Poètic de Miquel Martí i Pol. Estem veient unes imatges ara mateix que també el públic els pot estar veient. Aquí tens els teus micròfons, Montse, l'enhorabona, al marge de tot. Explica'm, a veure, jo tinc un nen de 5 anys. Sí. Això és una aplicació que va per les tauletes i també per les pissarres digitals que veiem a les escoles. Com funciona? De què va? Com ho podem fer funcionar? Tant a l'escola com des del menjador de casa. Sí, primer, si tens un nen de 5 anys i et descarregues l'aplicació, diu molt de tu, com a bon pare. Ho intentem fer, perquè és que si no, com que te la rebarda i te la roba, dius, anem a fer coses productives. Exacte. Llavors, si sou mestres i vosaltres utilitzeu l'app a les pissarres digitals, també diu molt de vosaltres com a mestres. Per tant, tots hi guanyem. Què hi tenim a l'aplicació? Hi tenim literatura. Per nosaltres, per tot l'equip, nosaltres diem, hem pujat tots a recollir el premi perquè tots som baules d'una mateixa cadena i hem treballat tots amb passió. El que diem és que la literatura és una eina de socialització i de sociabilització. És a dir, si una persona llegeix literatura de qualitat, i aquí ho sabem tot, t'estructura la ment, parles bé. Hi ha rapsòdia, que és una part indissociable de la poesia, la sents, l'escoltes, t'entren paraules, aprens vocabulari, et creix l'esperit crític i tot això és només llegint els grans autors. I en el nostre cas utilitzem Miquel Martí i Pol, un autor nacional, un poeta emblemàtic del segle XX. Per tant, la poesia és una eina perquè les nostres mainades, les nostres criatures aprenguin a llegir i sàpiguen interpretar el dia de demà què està passant, no només avui, sinó el que ha de venir en aquest nou país, en aquest nou futur que tenen a tocar, i més encara a través de les paraules i dels dibuixos que acompanya aquest fris que teniu en què vas podent caminar acompanyant les paraules del poeta. Quan nosaltres vam tractar l'eina vam dir no només ha de ser bona a nivell literari, sinó que ho ha de ser a nivell plàstic. Per tant, la plàstica està molt ben tractada. Tu pots veure una composició, està dibuixada de forma artesanal, ho ha fet l'Eulàlia Dillon, que no pot ser aquí. Llavors, cada dibuix està escanejat, està penjat. Les floretes, per exemple, estan escanejades 4 vegades, s'obren. Hi ha un poema al darrere, hi ha una bona rapsòdia, per tant, està cuidada fins a l'extrem. Avui, en Roger, aquest matí a la roda de premsa deia, citant algú que no recordaria, la nostra intenció és que es pugui habitar el planeta de manera poètica. Aquesta també és la intenció que teniu, suposo. Exacte, que la gent creixi i evolucioni a partir de la lectura. Nosaltres potser no en som prou conscients, però de seguida quan parles a algú veus una persona que porta llibres al darrere. Ets el que has llegit, ets el que menges. Jo no m'agradaria que marxéssiu sense que poguéssim trobar una estrofa, un trosset de Miquel Martí i Pol, d'algun d'aquests poemes, tant per petits com per grans, que pogués reflectir el que està vivint aquests dies el poble de Catalunya. Ara, abans de res, volia donar les gràcies a tota la Fundació Prudenci Bertrana. I tant. També el Premi Lletra. Per nosaltres és un goig i un honor. Estem molt contents, moltíssim. I també volia donar les gràcies a les institucions que han fet possible un projecte com l'Univers Poètic de Miquel Martí i Pol, que és l'Ajuntament de Roda de Ter i sobretot la Institució de les Lletres Catalanes. Per tant, per nosaltres, que hi hagi recolzament al darrere. En la cultura l'economia és important i hi ha moltes mancances i per tant us donem les gràcies en aquest cas perquè si no haguéssim pogut tirar endavant. Moltes gràcies. Crec que sí que podem recuperar unes paraules escrites per Miquel Martí i Pol que s'adiuen molt bé el que estem vivint aquests dies. Roger. No cal recordar ni cal explicar quina és la vigència de Miquel Martí i Pol en els nostres dies. Les xarxes
en aquestes darreres hores van plenes de poesia, sota l'etiqueta Lletres per la Democràcia. L'alcaldessa ens demanava que la literatura ens ajudi a construir aquests moments que ens toca viure i des de la Fundació volem dedicar el premi, volem dedicar i un dels poemes, volem dedicar, a banda de la memòria de Miquel Martí i Pol, també dedicar-la als nens que podran gaudir d'aquesta aplicació, a les nostres institucions i sobretot en aquests dies a les persones que han estat detingudes. A Roda de Ter tenim un company, un amic, un veí, en Pep Masoliver, que continua encara detingut. Per tots ells llegim aquestes paraules d'un poema del llibre 27 poemes en 3 temps de Miquel Martí i Pol. Aquesta remor que se sent no és de pluja. Ja fa molt de temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la pols s'acumula pels carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent. Han prohibit el vent perquè no s'alci la pols que hi ha per tot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. Aquesta remor que se sent no és de paraules. Han prohibit les paraules perquè no posin en perill la fràgil immobilitat de l'aire. Aquesta remor que se sent no és de pensaments. Han estat prohibits perquè no engendrin la necessitat de parlar i sobrevingui inevitable la catàstrofe. I tanmateix, la remor persisteix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tot l'equip de la Montse Queralt i també del Roger Canadell per tirar endavant aquesta aplicació que podreu trobar amb el títol L'univers poètic de Miquel Martí i Pol, que ha merescut el 17è Premi Lletra. Val molt la pena, de debò. Continuem i ho fem ara amb el 23è Premi Cerverí per votació popular, Catalunya Ràdio, ICAT.cat i la Fundació Prudenci Bertran, amb la col·laboració de la revista Enderroc, conviden els oients i els lectors i els amants de la música en general a participar en l'elecció popular de la millor lletra de cançó inèdita d'aquesta temporada. Durant tot l'estiu i fins diumenge passat, el dia 17 de setembre, hi va haver-hi temps per anar a votar a la web de Catalunya Ràdio. D'aquesta votació n'ha sortit el Premi Cerverí 2017 a la millor lletra de cançó editada en català, que sabrem de seguida, i per això voldria que ens acompanyés el director de Catalunya Ràdio, el senyor Saúl Gordillo, que ens anunciarà qui és el guanyador, i així també que l'acompanyi el membre de la Fundació Prudenci Bertrana, que s'encarregarà de donar el premi, el senyor Sergi Font. A tots dos, sisplau, un fort aplaudiment. Gràcies. Molt bona nit a tothom. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó editada durant el darrer any, organitzada per la Fundació Prudenci Bertrana, Catalunya Ràdio, ICAT i la revista Enderroc, ha escollit amb el 31% dels vots La Mestra, de Zoo. D'aquesta manera, el jurat format pels periodistes musicals de Catalunya Ràdio, Montse Virgili i Blai Mercè, la periodista del grup Enderroc, Helena Morent, el director de la revista Enderroc, Lluís Gendrau, el director del programa d'ICAT Independents, Josep Martín, i la responsable de la programació musical de fórmula d'ICAT, Lucía Flores, amb Xavi Salvà, que actua com a secretari sense vot, van determinar per unanimitat que el guanyador final del Premi Cerverí a la millor lletra de cançó en català 2017 és la banda valenciana Zoo per la cançó La Mestra, de la qual, i si em permeteu l'ocasió, em sembla paradoxal la seva vigència aquests dies i aquestes últimes hores, i a mi m'agradaria aprofitar per demanar un aplaudiment per tots els directors i editors i els mitjans de comunicació que aquests dies se senten amenaçats i perseguits per poder expressar la llibertat d'expressió. Amb aquest resultat, la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio la proclamem guanyadora del Premi Cerverí 2017. Un fort aplaudiment, sisplau, per la veu cantant de Zoo, Pancho, que és la persona que ve a recollir el Premi Cerverí a la millor lletra d'aquest 2017. Una de les cançons, La Mestra, del seu segon disc, Raval, que tinc just aquí a la meva butxaca, i que l'enhorabona, Pancho, benvingut. Sí, deixa'm donar-te l'enhorabona. Gràcies. Escolta, abans que res, en Saúl ja ens feia una petita reflexió sobre això.
molt vigent, malgrat que ens estem remuntant a una història uns quants anys enrere. Explica'ns qui és la mestra i què és el que et va portar a musicar, segons el vostre estil, aquesta història que ara mereix el Premi Cerverí. Bé, bona nit a tots i totes, moltes gràcies pel premi. Jo soc Pancho, com han dit, vinc del País Valencià i bé, la mestra és la història de Marifé Arroyo, que és una mestra que els últims anys del franquisme va arribar a un poble molt xicotet de la nostra comarca, de vora 100 habitants, i va posar en marxa un projecte pedagògic molt vanguardista per als moments durs que estàvem vivint. Ja sabeu que la situació al País Valencià sempre ha sigut un poc peculiar amb el tema de la llengua i bé, em va semblar una història molt valenta per diverses coses. Primer, pel moviment de renovació pedagògica del qual ella formava part i que posa en marxa amb els alumnes una manera de relacionar i d'interactuar amb els alumnes assembleària, més horitzontal, molt atrevida i molt avançada al seu temps. També per voler interactuar en el medi, i això incloïa que els alumnes pogueren parlar en la llengua que parlaven en casa, que era el valencià o el català a la manera de València, com diu l'Ovidi, i que li va portar seriosos enfrontaments amb les autoritats i que va acabar amb l'expulsió de Marifé de la seva escola. Tota aquesta història, el tercer element que volia destacar també és el fet que fos una dona qui promovera tota aquesta xicoteta revolució en un món profundament patriarcal com el que vivien i que encara vivim. I bé, tota aquesta història ve recollida en un llibre d'un escriptor valencià, Víctor Labrado, per si voleu aprofundir un poc més. I res, dedicar-li el premi a Marifé en primer lloc per la gran tasca que va fer i a molts altres professors i professores que en uns moments molt durs van tindre la valentia de posar en marxa una xicoteta revolució de la qual ens considerem hereus, alguns artistes, escriptors i músics valencians, i res, s'ha fet una menció a la importància dels llibres front a les espases i crec que ells ho van tindre això en compte i mereixien aquest homenatge. Et proposo una cosa, i a tots els que ens acompanyen avui també. Escoltem la cançó, veiem el vídeo i ens posem encara més en situació d'aquesta història que reflecteix la mestra del Zoo, d'aquest Raval, que és el nou disc dels Zoo, guardonats amb el Premi Cerverí. Sí? Som-hi? Doncs aquí el tenim. Són 4, 4 i 2 són 6, escola arreglada i frustrada. No parles ni jugues si no tens permís, la creu, la sotana i la vara. Conjuguem presents imperfectes, li restem la X al futur. Castrem a les feres als centres, força de treball del segle XXI. Hem planificat les conductes, no deixem ja marge per la creació. Dibuixem futurs plens de dubtes, ni somnis, ni jocs, ni improvisació. Infàncies al contenidor, 10 hores al dia, un temps que era or. Esclaus d'un estat opressor. Perdona tu pueblo, Señor. Mare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales. Contrabandista de vers clandestins, o escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, quin gust sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I en eixe context arriba una mestra rebel, decidida, valenta. La infància en disputa es conquesta, el dictador mor es comenta.
Tenebres s'emporta el difunt, canviem els costums, mort a l'obediència. Trenquem el rosari, cremem els apunts, davant el futur la innocència. Arriba l'expedient disciplinari, volem que memoricen l'oració i l'abecedari, horaris estrictes i un pati ben delimitat, centre penitenciari de cristians. Vinguen l'alcalde, la guàrdia, inspectors a defendre l'absurd, a donar-li lliçons. No van poder, mai no podran, d'aquella mestra, avui som alumnat aventatjat. Mare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales. Contrabandista de verbs clandestins, o escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, qui ningú sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és l'ama, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. Òbviament era l'ensenyament només en castellà i dins dels criteris del nacional-catolicisme. Mestres molt jovenets, inclús alguns estudiants de magisteri, es plantegen que volen una escola diferent a la que ells han viscut i una escola diferent a la que es coneix. Contrabandista de verbs clandestins, escampant el verí. Pobles vius i senders infinits, qui ningú sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama. Contrabandista de verbs clandestins, o escampant el verí. Pobles vius i senders infinits, qui ningú sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. És el Premi Cerverí per votació popular a la millor cançó editada en català, La Mestra, aquesta història de la Marifé Arroyo, que tenia unes petites frases: canviem els costums, mort a l'obediència, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. Com si fos avui mateix, això. Sí? Pues sí, així és. Al País Valencià encara es queda molta feina i bé, sols donar-vos l'enhorabona al poble català pel que esteu aconseguint, per la forma en què esteu aconseguint-ho i, per dir una expressió típica valenciana, deixeu la clau a la vista. Gràcies. Adéu. L'enhorabona. Gràcies. Continuem. Gemma Lienes, Care Santos, Jordi Sierra i Fabra són alguns dels noms que han contribuït a engreixar el palmarès del Ramon Muntaner de literatura juvenil, per citar-ne només uns quants, d'aquest guardó que està dotat amb 6.000 euros i la publicació de l'obra sota el segell Fanbooks del grup editorial 62. Voldria que, per conèixer el nom del guanyador o guanyadora d'aquesta 32a edició, m'acompanyés a l'escenari la portaveu del jurat, la senyora Núria Martí Constans, i també que l'acompanyessin alhora, al mateix temps, les persones que s'encarregaran de fer el lliurament del premi, és a dir, la Patrícia Campana, directora editorial de l'àrea infantil i juvenil de 62, i el senyor Pere Vila, de part de la Fundació com a membre del patronat. Gràcies, sisplau, un fort aplaudiment per ells. Tot teu. Bona nit. El jurat del 32è Premi Ramon Muntaner, reunit el 18 de setembre de 2017 i format per Patrícia Campana, Marta Vilagut, David Cirici, Francesc Miralles i Núria Martí Constans, decideix per majoria atorgar el premi
a La noia de la caravana, de Xavier Gual Badillo, i perquè consti, ho signen a Barcelona els membres del jurat. Un fort aplaudiment, sisplau, per Xavier Gual, guanyador del 32è Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil per aquesta novel·la La noia de la caravana. L'enhorabona, Xavier. Vine cap aquí, que ens has d'explicar 3 o 4 coses, perquè això... Què tal, com estàs? Molt bé. Escolta, enhorabona, Moltes gràcies. Estic molt content perquè aquest migdia a la roda de premsa deia he fet aquesta novel·la perquè els meus alumnes m'ho demanaven. Abans que dèiem amb la gent de la Fundació Miquel Martí Pol a propòsit de l'univers de Miquel Martí Pol que és important acostar la poesia a la mainada, a les criatures, evidentment la literatura, els llibres, en aquesta edat que és tan complicada que sembla que ens fa la competència a altres mitjans. Com t'ho has fet? Perquè això és un repte majúscul. Què els hi has donat? Què els hi has posat aquí dins? Primer una anècdota. Demà els meus alumnes quedaran al·lucinats. Ja no has guanyat un premi. A les 8 del matí tinc classe demà. I diran, has guanyat un premi, però Ramon Muntaner, l'ESO no sap qui és. Has de ser batxillerat per saber qui és Ramon Muntaner i m'atreviria que la majoria de noms que surten aquí en premis amb molta trajectòria. Llavors jo el que reivindico és ara és la meva, no? Fareu literatura. Us ha trobat un profe que us farà literatura. Però no us espanteu, perquè us agradarà. Llavors, la meva idea és reivindicar. Jo he treballat en molts instituts on pràcticament, diguéssim que anem als pares, cap pare llegeix. Així, ras i curt. I els meus alumnes veig que van a camí de repetir una mica les passes dels pares. I tu, quan estàs a l'aula moltes hores amb ells, dius, què puc fer jo per solucionar alguna cosa, no? I ells em diuen, profe, però tu ets escriptor, Fes-nos una novel·la. I volen que parli de la seva vida. Dic, home, no, tanta intimitat no anirem. Però sí que us faré una història pensant en el que us pot agradar. Perquè si alguna cosa ens obsessiona els docents, els professors, és quin llibre triem cada any, quines lectures, entre cometes, obligatòries, perquè els agradin i s'aficionin, no? Perquè realment hi ha un tant per cent en l'aula petit que li agrada llegir. Llavors, què us agrada? I aquesta va ser la meva feina. Dius, us agrada misteri? Posem misteri. Us agrada amor? Us agrada amor. Van sortir coses tan estranyes, en realitat, no? Amor, misteri, aventures... I ritme. I ritme, sí, que és important perquè no es despengin, perquè ells... Jo tenia clar que volia fer literatura. Dic, no us faré una cosa així, un colabrot, no? Us faré una cosa ben feta, perquè ells s'espanten perquè potser han llegit algun llibre que no els ha agradat. Dius, no m'agrada llegir. Jo us dic, que no t'agraden totes les pel·lícules del món, ni tot el cinema que es fa? Tu has de triar el teu llibre. Jo crec que cada alumne té aquell llibre que li obrirà els ulls i li obrirà les portes a llegir més llibres. I amb ells l'està esperant La noia de la caravana. La noia de la caravana. Qui és? Què li passa? És d'aquelles novel·les que pots explicar poqueta cosa perquè ja dius molt, no? El que puguis. Com deia la Mayra Gómez Kem, hasta donde puedes leer. Hasta aquí. Parteix d'una situació que sí que es pot explicar, que és una noia de 16 anys, d'institut, ja li havia agradat un noi de feia 11 anys, aquest noi desapareix de l'institut, que és més gran, i un dia es planta a la porta de l'institut amb la seva moto, llampant, i el noi li ofereix, dius, escolta, vols venir aquest cap de setmana amb mi a un lloc romàntic? T'atreveixes o no? Llavors, clar, conxorxar-se una mica amb l'amiga perquè li cobreixi les esquenes de cara a la mare, no? I els pares què hi diuen, això? Els pares, clar, diu, no, me'n vaig, he quedat a casa l'amiga, que és l'amiga la que li fa una mica d'això. I se'n van a un càmping que és real, que jo l'he idealitzat, és fantàstic aquest càmping, però jo me l'imagino abandonat. Llavors, aquest cap de setmana idíl·lic resulta que van ells dos en un càmping abandonat. Molt romàntic no és, però estan ells dos, no? Fins que veu que ja no estan tan sols. Fins que ella es lleva l'endemà i s'ha quedat sola de veritat i sense el mòbil, cosa terrible per un adolescent. Sense el mòbil i sense el xicot? Sense el mòbil i sense el xicot. Sola allà al mig del càmping? Sola allà al mig. A part, és un càmping de muntanya que plou sovint, que diguéssim que hi ha bestioles que corren per allà. Sí, el paradís, vaja. I una senyora gran que està per allà que no sap si vius o no vius, no? Hosti, tu, quin cangueli. I jo en els alumnes... És per adults, també? És per adults. Sí, per tant, també la podrem llegir. Els pares i mares poden llegir-lo, que en gaudiran igual. I llavors jo els hi explicava com anava muntant la novel·la a l'aula, a la pissarra, feia una línia. Dic, mira, té 50 capítols, l'1 i el 50. I el 25 començaran a canviar les coses, perquè fins als 25 primers capítols és la noia que estem seguint-la. Al 25 apareix l'amiga, que li cobreix les esquenes i veiem que hi ha hagut una conversa que no quadra. I als últims capítols comença a aparèixer el noi. Amb una altra història, amb un altre punt de vista. La part que ens hem perdut d'alguna manera. I llavors, perquè no deixin el llibre mai de la vida als meus alumnes, dic, i faig un flashback. O sigui, els primers capítols són els últims,
que la noia, com que ha perdut una mica el sentit, no sap ben bé què li ha passat, però sap que està en perill. I tu vas descobrint tot això. Total, em van aplaudir al final de la classe quan vaig explicar com faria la novel·la, no? Perquè diuen, ostres, ens has atrapat, no? Ells tenen una cultura molt audiovisual, estan farts de veure sèries molt bones amb molta qualitat americanes i tu, d'alguna manera, has d'oferir-los alguna cosa que se'ls sembli llegint, amb lletra, amb la paciència, perquè tenen tendència a cansar-se de seguida del que fan. Entesos? Complicat. No, i tant. Doncs prenem bona nota del que ens has explicat, tant pels pares com pensant en els vostres fills, nebots o nets, o que creieu que els pugui interessar aquesta història de la noia de la caravana que acaba de mereixer aquest 32è Ramon Muntaner de literatura juvenil i que ha recaigut en Xavier Demà els Gual. explico què és Ramon Muntaner. D'acord. Ja ens ho explicaràs què t'han dit. Gràcies i l'enhorabona, Xavier. Podeu tornar als vostres llocs. Gràcies també per la feina que hi haurà al darrere a l'hora de fer aquests clubs de lectura a la mateixa classe i dels altres instituts, evidentment, i a veure com acaba la història de la noia de la caravana. Esperem ansiosos. Finals d'any, no?, sortirà aquesta història publicada, com dèiem, per Proa. Avancem. L'obra guanyadora del 38è Premi Carles Rahola d'assaig s'emporta 6.000 euros de premi i la publicació també a Proa. Per conèixer qui s'endú aquest guardó, demano la presència del portaveu del jurat, el senyor Josep Lluc, per fer la lectura de l'acte, així com també que pugin les persones que lliuraran aquest guardó, el senyor Francesc Ten, patró de la Fundació, i la senyora Rosa Núria Aleixandra, presidenta del Consell de la Universitat de Girona. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. Reunit el jurat del Premi Carles Rahola d'assaig 2017, el 18 de novembre, els seus membres han acordat per majoria atorgar el premi a l'obra presentada amb el títol República Pagesa, Vindicació del catalanisme rabassaire, de Montserrat Tura i Camafreita. L'obra és un assaig que, a partir de la memòria familiar, fa la vindicació del republicanisme pagès i rabassaire i el municipalisme d'esquerres. Signen aquest acte Francesc Marc Álvaro, Ignasi Aragai, Josep Lluc, Joaquim Nadal i Maria Àngela Vilallonga. Un fort aplaudiment per Montserrat Tura, guanyadora d'aquest 38è Premi Carles Rahola d'assaig. Enhorabona. Gràcies. No, ja heu sentit aquest ui que s'ha sentit quan han dit el nom de la guanyadora, Hola, bona nit. Bona nit i benvinguda. Estic molt emocionada. Jo he pujat a molts altres escenaris. Ja ho crec. Mai el d'un premi literari i mai un premi vinculat a un nom que admiro i que m'emociona sempre que hi penso. Carles Rahola va ser l'únic escriptor que va ser condemnat i executat per les seves opinions escrites. Per tant, ara que recordem això de la llibertat d'expressió, pensem que Carles Rahola, a més de ser el referent perquè proclamava la culturització precisament de les classes més humils i d'aquests pagesos que parlo en primera persona gairebé. I en primera persona va ser condemnat i executat per la fúria feixista. A mi m'agradaria que ens expliqués la Montserrat Tura qui era Feliu Tura Vall d'Oriola. Feliu Tura Vall d'Oriola era el meu avi, així de senzill, però també era un dels fundadors de la Unió de Rabassaires. La Unió de Rabassaires és una organització político-sindical que feia molt més que de sindicat i ell, a més de formar part del Consell General de la Unió de Rabassaires a nivell de Catalunya, era el responsable de les cooperatives. Cooperatives que es van estendre per molts municipis de Catalunya, els homes de la Unió de Rabassaires, amb molta altra gent que no tenien per què ser de la Unió de Rabassaires, i que van aconseguir ser autogestionades i
sortir de l'anomenada crisi del camp després de la filoxera. Van ensenyar als pagesos a conrear moltes altres coses que no només fos vinya, van ensenyar a comprar directament a la llotja i a vendre a preu assequible i a autogestionar, i fins i tot en aquells que no tenien recursos a pagar amb jornals de treball. Van aconseguir que durant els temps difícils de la guerra en els pobles on hi havia cooperatives d'aquest tipus no es passés gana. Van aconseguir comercialitzar en l'exterior. Van fer coses extraordinàriament intel·ligents i si veiem les seves imatges vestien espardenyes d'espart lligades amb vetes, portaven unes gorres i tenien la cara molt cremada pel sol. Donava la sensació que eren d'una ruralitat profunda i a vegades, erròniament, hem confós la ruralitat amb la ignorància, però era gent molt llesta, molt intel·ligent, llegien i s'havien proposat que els seus fills fossin l'avantguarda del món. La guerra els ho va impedir. I en aquest assaig, titulat República Pagesa, Vindicació del catalanisme rabassaire, el que fa Montserrat Tura a través de la figura del seu avi és reivindicar el compromís de la pagesia en aquell moment. Sense precisament aquesta valentia que tenien, no hauríem tingut, per exemple, la Mancomunitat, les bases de Manresa o fins i tot el primer esbós de l'Estatut? Efectivament, les fotografies i el fotoperiodisme d'aleshores ens retrata sempre les coses de ciutat. Normalment la plaça Sant Jaume i els balcons dels palaus de la plaça Sant Jaume i no ens retrata gaire els petits ajuntaments, però no hauria estat possible que el pensament de reivindicació catalanista, que comença a finals del XIX, s'escampés pel conjunt de municipis si no hi haguessin hagut a cada poble pagesos inquiets que penseu que es desplaçaven amb carro, amb tartana o a peu i que anaven traslladant aquesta idea de que Catalunya havia de recuperar la seva grandesa en tots aquests moments històrics. La història comença amb el meu besavi, que va ser també alcalde de Mollet, però per la Lliga, i ho va ser-ho en temps de la Mancomunitat. D'ell va néixer un fill molt més poderós en quant al seu lideratge i al seu missatge, que va ser de la Unió de Rabassaires, que es va presentar a les eleccions pel centre catalanista, perquè aquí també cal parlar dels ateneus i dels casals, i que si pensem que la monarquia la va desplaçar a unes eleccions municipals, les eleccions municipals es van guanyar poble a poble. La majoria de pobles eren pobles petits on l'única activitat o l'activitat majoritària era la de pagès. I no sempre s'ha reconegut, i això és el que pretén fer l'assaig, o en tot cas la hipòtesi principal d'aquest assaig és, explicant-ho en la vida del meu avi, que sense aquesta xarxa de pagesos o de gent del món pagès inquieta, no hi hauria hagut aquesta victòria tan aclaparadora de les esquerres l'any 1931. Ell va guanyar pel 75% dels vots l'any 31. Doncs a partir del gener, que Editorial Pòrtic la posarà al carrer, llegirem de manera molt profunda aquesta vindicació del catalanisme rabassaire, República Pagesa, de Montserrat Tura. Si em permeteu, ja que hem parlat de les lletres, Gutenberg va dir, quan va inventar la impremta, que havia creat 26 soldats que lluitessin per totes les bones causes del món. Joan Brossa, que aquí a Girona tenen un parell d'aquestes As que li agradaven tant, deia la A ens ajuda a entrar en el diccionari. El diccionari ens parla de totes les paraules possibles. I amb aquestes paraules podem parlar d'amor, però també de desamor, de tendresa, però també de violència, de pau, però també de guerra. Per tant, qui tria què en fem de les paraules som nosaltres. El que us vull explicar és que aquesta família pagesa, que es diu Can Pinyonaire, va patir una repressió terrible i en aquest líder rabassaire es van acarnissar amb els seus fills, però també es van acarnissar amb una altra cosa. La primera cosa que van fer va ser cremar a l'era d'abatre la seva biblioteca i no permetre que poguessin llegir, perquè llegir pels feixistes, per l'extrema dreta, sempre ha estat un perill, perquè els homes són molt més lliures si poden triar, perquè coneixen les diferents opcions. Per tant, visca la cultura que ens fa lliures. Moltes gràcies. Gràcies.
Podeu tornar als vostres llocs. Moltes gràcies, Montserrat Tura, guanyadora del 38è Premi Carla Rahola d'Assaig per aquesta vindicació del catalanisme rabassaire, República Pagesa. L'obra guanyadora d'aquests 68 poemaris que s'han presentat aquest Miquel de Palol en la seva 40a edició i també, a més, dotat per aquests 2.400 euros i de la seva publicació a l'obra en el segell de Proa. Però per això em cal, com hem anat fent, la presència del portaveu del jurat que ens faci saber qui és el guanyador. En aquest cas, voldria que m'acompanyés la portaveu, que és la senyora Eva Baltasar, que farà la valoració dels poemaris i també es llegirà l'acte, i de la senyora Maria de Palol, filla del poeta, de Marta Madrenes, patrona de la Fundació, i de Josep Lluc, editor de Proa. Si em voleu acompanyar tots plegats, sisplau. Gràcies. Els rebem un fort aplaudiment. Què tal? Com estàs? Reunit el dia 18 de setembre de 2017, el jurat del Premi de Poesia Miquel de Palol, format per Pere Gimferrer, Francesc Parcerises, Sam Abrams, Rosa Font i Eva Baltasar, llegits els 68 originals presentats i fetes les deliberacions corresponents, ha acordat per majoria concedir el 40è Premi a l'obra La saliva dels morts, de l'autor Albert Garcia i Helena. Un fort aplaudiment, sisplau, pel guanyador d'aquesta 40a edició del Miquel de Palol de Poesia, Albert Garcia Helena, per aquest poemari, La saliva dels morts, del qual intentarem saber-ne alguna cosa més d'aquí uns instants. Aquí tens el teu merescut guardó de mans de l'alcaldessa, de la filla de Miquel de Palol i del que serà el teu editor. Segur? Albert, endavant. Enhorabona. Gràcies. Escolta'm una cosa. Alerta, què dius tu avui? Porta el sac, això, oi? Pots guardar. Passarà res. Dic, jo anava a dir alerta, què dius avui perquè tens els teus dos superiors mirant-te, escoltant-te, escrutant-te. Per tant, vés en compte que em preguntes, perquè tinc aquí la meva superjefa, Laura Borràs. Heu de saber que aquest home treballa a l'Institució de les Lletres Catalanes, per tant, la Laura Borràs, que és la seva jefa, i el conseller de Cultura, l'honorable Lluís Puig, l'estan escoltant. Però jo sé que no diràs res que no puguis dir. Res de res. Però com, per exemple, aquest migdia has dit que la poesia és la droga dura de la literatura, dius, home, vas fort, trobo. Mira que t'acabo d'avisar. No, jo només et dic que, esclar, dius, hi ha la poesia, ja prou dura que és d'entrar, tu vas i me li poses aquest... Sí, bé, jo sempre he pensat que la poesia no és una forma, la poesia és una substància, i per això la poesia es pot trobar tant dins dels poemes com es pot trobar dins de la narrativa. La literatura en general és la poesia, és aquella mena de substància que ens informa i que ens transforma i ens du, diguéssim, a una altra mena de dimensió. I en aquest sentit, justament trobar aquesta substància és el que interessa més, tant com a lector i com a autor. En aquest poemari, que ara mateix acabem de premiar amb aquest 40è Premi Miquel de Palol, són 55 poemes, tinc entès, però que, segons explicaves aquest migdia, són escrites de manera molt diferent de com ens puguem imaginar. En primera persona, per exemple, de manera molt crua, sense artificis, anant molt de cara a barraca, perquè ens entenguem. Molt de cara a barraca. És un poemari, efectivament. Quan vaig fer la sinopsi del que és aquest poemari, en primer lloc cal repetir allò que deia Roland Barthes, és molt difícil que un autor pugui parlar de la seva pròpia obra, perquè segurament és la persona menys adient per poder fer-ho, però malgrat tot, malgrat aquestes excuses, igual us diré alguna coseta del poemari. Està escrit en primera persona, els poetes, no sé si hi ha massa poetes per aquí, tenim l'Eva també, però en tot cas, els poetes sabem que un recurs una miqueta que fa que la poesia sigui més fàcil d'escriure és escriure en segona persona del singular o bé parlant de nosaltres. D'aquesta manera sembla que la subjectivització d'allò que va a dir-se queda més repartida i no és tan dur el sentit d'allò que es mira d'expressar. Però justament he volgut fer el contrari, he volgut fer un poemari molt, molt dur, molt confessional. L'altre dia vaig intentar llegir, i a més en anglès, el Finnegan's Wake de Joyce. Naturalment no vaig aguantar ni una pàgina, és impossible llegir el Finnegan's Wake,
no crec que el puguin llegir ni els anglesos per entendre'ls. Aleshores vaig agafar i vaig anar a la Wikipedia per poder dir com a mínim que havia llegit o com a mínim arribat a entendre alguna cosa. Quan agafes la Wikipedia de Finnegan's Wake et trobes que ni tan sols hi ha un consens universitari per saber si Finnegan's Wake té una trama i no saben quins són els personatges, això per començar, però jo no anava per aquí. El que volia dir és que una de les dades que diu el Finnegan's Wake és que, d'aquesta Wikipedia, és que va trigar 17 anys a fer aquest llibre. Doncs bé, jo he estat 19 anys per fer aquests 55 poemes. És un poemari que s'ha fet molt lentament, on jo tenia una poètica molt clara, era fer uns poemes molt densos, que fossin pràcticament significació pura, anant a buscar la poesia a través del significat i no a través de la forma, i per això han quedat 55 poemes, finalment, molt compactes i molt breus. Tot i això, l'any passat vas guanyar 2 premis dels importants de poesia a casa nostra, que són el Vicent Andrés Estellers i el Màrius Torres, amb Silur de Megatotis i Totem Ordre, jugant amb les paraules. Per tant, això és una evolució d'aquests poemes de la saliva dels morts? És un altre García Elena? Són 3 García Elenes diferents? Suposo, i potser n'hi ha 8 o 9 o 30 o 35, no sabem la quantitat de lobbies, diguéssim, que tenim al cap. Fer servir la paraula jo directament és un error. No sabem quina part, si és el lòbul prefrontal, l'occipital, no sabem ben bé qui està parlant quan diem jo, quan diem nosaltres, i per tant això fa que sigui encara més valent parlar de jo i en primera persona en un poemari. Però sí, efectivament no tenen res a veure, tant el Silur com el Tòtem són les meves pròpies, diguéssim, avantguardes. Jo crec que un poeta ha d'intentar ser sempre la seva pròpia avantguarda, però malgrat tot jo ja tenia un projecte de feia molts anys, que és aquest La saliva dels morts, i que jo sabia d'entrada que es faria molt lentament, perquè havia d'esperar molts anys per anar destil·lant-los i per saber quins d'aquells poemes realment valien la pena. Doncs a partir del mes de gener, Pòrtic, tinc entès que el Proa publicarà el llibre i podrem entrar en aquesta idiosincràsia particular d'Albert García Elena, descobrir aquesta manera descarnada que tens d'acostar-te a la realitat a través de la teva poesia. Això espero, moltes gràcies. Moltes gràcies i l'enhorabona. No marxis. Acompanya'm. No marxis, perquè m'agradaria que la Maria de Palol, que ja em mira amb aquesta cara de dir ai, tingués la delicadesa de posar la seva memòria a la nostra disposició i ens recités el poema Llibertat, que seria el més idoni per aquesta jornada. A mi ja se'm posa la pell de gallina. Seria el més idoni poder-la sentir en la seva veu. Se'n veu en cor? Faré els possibles, Faré els possibles de dir-la. Aquí té tot l'auditori. Si em deixeu apujant allà, I tant. amb molt més... On vostè... Vingui, anem de bracet fins allà i vostè el que calgui. Si vol, jo m'hi estic tota la nit aguantant el que calgui, però nosaltres la volem sentir. El que passa que aquí li haig de baixar això perquè si no, no me la veuran. Doncs bé, jo no sé si m'atreveixo del tot. Sí, dona. Us demano perdó per si fallo amb alguna cosa. Estic molt emocionada, Bé, el poema... Prou. És Salve. Diu, per la joia dels camins clars de sol entre oliveres, per la blava salvatgia dels penyals vora del mar, pel silenci dels afraus i el repòs de les cimeres, pels vells temples que s'enrunen i els que a poc s'han redreçat, llibertat. Massa sang hi ha en les venes per donar-la al sol i a l'aire, massa vida hi ha en la terra per les vinyes i els sembrats, que el glatí de melangia i la plàcia d'enyorança no s'han fet pels pits indòmits ni pels vents descabellats, que els pins volen terra lliure i els vents criden llibertat. I la raça de la terra du la terra dins de l'ànima. Els seus muscles són de roure, els seus ulls són fets de mar. Té els sentits la pagania de l'aroma de les coses i en el front el crisma d'oli i de vent i de combat. Nostra raça és llibertat. Quan trillegen les campanes per la Pasqua en els cenovis i les viles s'endomassin el miracle ressorgent,
quan tinguem la fortalesa de la nostra vida antiga i la llengua sigui nostra i el voler i el pensament, quin florir aquesta terra, quin florir més resplendent i quin goig de viure en ella, tots ardits de joia nova, i sembrar sense temença i collir sense recelar, i trenar les nostres danses entre branques d'oliveres i cantar les cançons nostres a la vora de la mar. Dir a l'aire Catalunya i respondre'ns llibertat. Moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies. Miri, moltes gràcies a Maria de Palol per recitar-nos, per declamar-nos aquest poema. Estem a punt d'acabar, estem a punt de conèixer l'obra guanyadora de la 50a edició del Premi Prudenci Bertrana. Us ho hem dit durant molts moments, durant aquesta tarda, vespre, nit, que el primer Prudenci Bertrana el va guanyar Manel de Pedrolo amb aquest estat d'excepció que l'any següent es va publicar, però amb un altre títol, amb Acte de violència. Havia anat a buscar la contraportada que deia: és la recreació dinàmica i sostinguda d'una ciutat que viu unes jornades sense precedents. Una estranya solidaritat va guanyant els ànims dels seus habitants, els quals, sense haver-se posat d'acord, obeint una consigna anònima i senzilla, instauren una situació que els permetrà de conquerir la llibertat sense vessaments de sang. Com deia Segimon Serrallonga, la llibertat té llocs, o no ho sabies. Per tant, doncs, prendre en consideració també aquesta novel·la i potser tornar-la a recuperar i rellegir en el moment de donar a conèixer el nom de l'obra guanyadora d'aquesta 50a edició del Premi Prudenci Bertrana. Per això em cal el portaveu del jurat d'aquesta edició, que és Albert Vilaró, precisament, un Prudenci Bertrana del 2015 amb la Bíblia andorrana, ens llegirà l'acte i ens farà la valoració, i també les persones que faran el lliurament d'aquest premi. La senyora Glòria Gasch, editora de columna, el president de la Fundació Prudenci Bertrana, el senyor Joan Domènech, i l'honorable conseller de Cultura, el senyor Lluís Puig. Si em volen acompanyar, sisplau. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment per ells. Molt bona nit. Reunit amb una impremta clandestina el 18 de setembre al jurat del Premi Prudenci Bertrana, format per Xavier Cortadellas, Glòria Gasch, Llucia Ramis, Guillem Terribas i Albert Villaró, es prenen en consideració les novel·les presentades, sobre les quals s'inicia un ampli debat, que porta la pertinent selecció d'obres. Un cop efectuada la votació final, en resulta guanyadora per unanimitat la novel·la titulada Melissa i Nicole, signada per David Nelo. Un fort aplaudiment per David Nelo, nou Premi Prudenci Bertrana en la seva 50a edició. Us podeu posar un pèl més endavant? Joan, un pèl més endavant, conseller, un pèl més endavant, sisplau. Un pèl més endavant que... Salut, no, us anava a xocar la... Un pèl més endavant, perquè si els companys de la premsa llavors em castiguen i em diuen de tot, estiren les orelles, immortalitzem-ho bé, que és el 50è Premi Prudenci Bertrana, sisplau, per Melissa i Nicole. Podeu tornar als vostres seients perquè jo ara me l'enduré una estona aquí al racó de pensar, i és el racó de xerrar, de set, l'enhorabona. No ens hi estarem gaire, no patiu, només demanaria a la Mariona, que m'han dit que és la meva companya d'escenari, que ens deixi un tamboret, ens hi seurem. Molt bé. No patiu, no ho farem pas llarg, no patiu, perquè ja si seuen aquests ens hi estaran fins demà. No sigueu així, no sigueu mal pensats ni mal pensades. Però és per tu, Molt bé. Això és un honor. Aquí mateix, sisplau, que estaràs més còmode. Deixa'm donar-te el...
Sí, home, tenim un micro, ho tenim tot a punt. Segui. L'enhorabona. Gràcies. Per molts anys. Gràcies. Avui ho recordava en Joan, aquesta reincidència a pujar a aquest escenari, perquè aquí on el teniu havia guanyat ja el Ramon Muntaner El 2009, em sembla que va ser. Guggengoll. Guggengoll, sí, exacte. Què en recordes d'aquesta experiència? La veritat és que va ser molt agradable, però no me'n recordo de gaire cosa. De res? Sí, de res. Vas veure aquella nit? No, penso que va ser molt agradable, però sí. T'ho deia perquè com vius el fet de ser el 50è Premi Prudència Bertrana amb aquesta història, que ara intentarem desgranar una mica fins allà on puguem. Sí, a veure, jo si m'ho permets, perquè en una situació així, almenys jo tinc tendència a tenir el cap al boig, he escrit una coseta que si m'ho deixes llegir i després em preguntes el que vulguis. Et sembla bé? Bueno, va, perquè ets tu, perquè ets el Prudència Bertrana d'aquest any, que si no, no. Només faltaria, com diu aquella. Va dir Bertolt Brecht, quina mena de temps són aquests quan parlar d'arbres és gairebé un delicte perquè implica silenciar d'altres horrors. No hi ha dubte que les darreres actuacions que hem vist aquests últims dies, barroeres i amenaçadores, tenen més a veure amb els esbirros del xèrif de Nottingham que en un país civilitzat. Tots recordeu qui era el xèrif de Nottingham, oi? Era el dèspota que escanyava la població i perseguia Robin Hood. Però crec que també és el meu deure cívic parlar d'arbres. O no ben bé d'arbres, sinó d'una cosa que es fa amb els arbres, és a dir, els llibres i els seus autors. Em sento molt honrat d'haver guanyat el Premi Prudència Bertrana. Fa cosa d'un mes, el meu fill de 20 anys em va demanar què podia llegir. No m'ho vaig pensar 2 cops. Vaig córrer cap a la llibreria de casa i vaig agafar Josafat. El meu fill se'l va llegir d'una tirada i es va quedar corprès. Gairebé m'atreviria a dir que acollonit de la força narrativa de Prudència Bertrana tant en el fons com en la forma. Així mateix, fa uns anys, quan jo treballava en un estudi literari que encara no ha vist la llum, vaig llegir pràcticament tot el que vaig trobar d'Aurora Bertrana. I també em va impactar la prosa d'aquesta dona lliure i independent que va ser ella. En especial la col·lecció de relats dels tròpics, Peiquea, Princesa Caníbal i altres contes, i la novel·la de maduresa Entre dos silencis. Enguany, el 2017, és l'any Bertrana per recordar pare i filla. I no podria ser un millor any per guanyar aquest premi, perquè aquest fet, el d'haver-lo guanyat, m'apropa, encara que sigui de manera simbòlica, a aquest llinatge de grans escriptors que van ser els Bertrana i que penso que els vull reivindicar i que s'haurien de llegir molt més. M'agradaria dir un parell de coses sobre la meva novel·la, l'obra guanyadora, Melissa i Nicole. És un llibre que parla de certes decisions que es prenen en un moment de la vida i que més tard tindran unes conseqüències imprevisibles i determinants. El més terrible és que les decisions s'han pres per intentar fer feliços els que ens envolten, sense tenir en compte les implicacions ètiques que se'n deriven. Per acabar, voldria fer una citació de Simenon, que és una citació que recorda un personatge de la meva novel·la i que penso que té molt a veure amb el fons del llibre. Diu Simenon, le métier d'homme est difficile. I penso que és veritat. No és fàcil exercir d'homes, però si no ho féssim, no seríem homes, seríem bèsties. L'enhorabona, David. Amb aquesta... Seu. No et lliuraràs de mi tan fàcilment. Seu. No. Ara ens explicaves, ens feies aquestes 2 ratlles molt sintètiques, però a mi m'agradaria que expliquessis al públic que avui, al migdia, quan fèiem la roda de premsa de presentació, hi havia alguns membres del jurat que a mi m'han explicat coses, perquè, clar, ells ja han pogut llegir la novel·la, evidentment, per això l'han considerat que mereixedora d'aquest premi. Però em deien que hi ha 2 elements. L'un és el paisatge. Això passa a la illa Fèroe. Ho he dit bé, això? Sí. No, digue-ho tu.
Jo ho havia sentit dir bastant a Suècia. Diuen una cosa com fere, que diuen més o menys així, perquè el suec de vegades sembla que els hi passi alguna cosa quan parlen, és una llengua bastant curiosa. L'una és aquest paisatge, i ara entrarem, i l'altra, el moment en què passa això, que és abans del solstici d'estiu. I aquests dos elements són clau. És la vigília del solstici d'estiu. De fet, a veure, la novel·la s'inicia en aquesta illa, que és una illa molt petita, que es diu Føre, que és una illa que és coneguda perquè Bergman, el director de cinema, hi va viure, tenia una casa i va viure durant molts anys, i va filmar pel·lícules, i de fet ell està enterrat en aquesta illa. Llavors aquesta és una illa molt petita, al mar Bàltic, i al costat hi ha una illa més grossa que es diu Gotland, i aquesta és més gran, i la novel·la transcorre, com ha dit en Martí, comença la vigília del solstici, és a dir, que és un moment màgic, és un moment bastant especial, pels nòrdics potser encara més, i transcorre així, no? El que passa que, clar, molta gent pensava, però per què ho has situat allà? Hi ha molts llocs al món. Per què? Perquè també m'han dit que has fet una descripció, sense entrar en descripcions, una documentació. O sigui, és com si et passegessis per aquesta illa, com si fossis, com si trobessis, em deia l'Albert Vilaró. Per tant, això és perquè o hi has viscut o t'has amarat moltíssim. Sí, no hi he viscut, però hi he estat. Sí, hi he estat a Gotland. De fet, he fet 2 estades en una residència d'escriptors i em va impactar molt el paisatge, ens vam passejar força per allà i vaig estar a aquesta illa més petiteta, el que és la tomba de Bergman, i això em va portar a pensar que aquesta història tindria un interès especial allà, perquè el condicionant físic, i això que dius, jo crec que el que és el paisatge, perquè és un paisatge, la naturalesa és molt forta, jo diria que és gairebé com si fos un altre personatge de la novel·la. L'has citat ja un parell de vegades. Quin és exactament el protagonisme, si m'ho deixes dir així, que té Bergman en aquesta novel·la, malgrat que no hi surti com a personatge? Sí, a veure, jo crec que ell plana una mica per damunt. Per què? Perquè Bergman, tothom que hagi vist, coneixi una mica la seva filmografia, sap que el seu gran cavall de batalla són les relacions humanes, per exemple, totes les seves relacions amb el seu pare, però relacions també, cal recordar totes les novel·les de matrimoni, converses de matrimoni, etc. És a dir, que sempre hi ha tota una càrrega enorme d'això. Però fem-ho extensiu i no ens quedem només en Bergman, sinó passem a Dinamarca, i molts de vosaltres recordareu la pel·lícula Celebració, que és una pel·lícula bastant tremenda i que em va impactar molt. Què tenen tot això en comú? Doncs tenen en comú que hi ha una sèrie de coses que pugen a la superfície i són coses que molts haurien volgut tenir amagades. Explico la situació inicial de la novel·la. Sí, de la Melissa i la Nicole, dels Callahan i els Vinyals. Exacte. Hi ha una família que és americana, que són els Callahan, i la seva filla es diu Melissa, i hi ha una família que és francesa, de fet el pare es diu Martí Vinyals, el pare és català, però des de molt jovenet viu a França, i aquests són els francesos, i té una filla que es diu Nicole. Uns i altres han passejat per l'illa aquesta de Fere i es troben al centre d'informació de Bergman. I alguns, i dic alguns, dels seus membres es reconeixen. I aquí comença l'intríngulis de la novel·la, que només us diré, això penso que sí que ho puc dir, que les noies van una mica cap al mar Bàltic i decideixen escapar-se. Ja està, ja fins aquí. A partir del 29 de novembre, a les seves llibreries de confiança. Melissa i Nicole, el nou Premi Prudència Bertrana, de David Nelo. No te'n vagis, que ara hem de fer la foto de família. Li deia en David que no marxés perquè ara és el moment de demanar la presència de la resta de premiats, és a dir, dels creadors de l'univers de Miquel Martí i Pol, que s'han emportat el Premi Lletra, d'en Pancho, la veu cantant del Zoo, que s'han portat el Premi de Cerverí, també la presència d'en Xavi Gual com a guanyador, del Ramon Muntaner, de la Montserrat Tura com a guanyadora i mereixedora del Premi Carles Rahola d'assaig. M'agradaria que pugéssiu tots, també l'Albert García Elena, evidentment, o el Miquel de Palol, pugéssiu tots, sisplau, i us poguéssiu fer aquesta foto commemorativa d'aquests
50 Premis Bertrana, d'aquests Bertrana del 2017. M'agradaria, sisplau, que aquesta foto la premiéssim amb un fort aplaudiment. Sí, sí, podeu pujar tots. Roger, Lluís... Ràpid, ràpid. Mentrestant, estem escoltant de fons La Mestra, que és justament la cançó que ha merescut el Premi Cerverí de votació popular. Més endavant, diuen els companys de premsa, més endavant, que si no esteu massa foscos. Més. Així. Ara els veieu ben bé. Penjat al Twitter i a l'Instagram i demà, evidentment, a tots els diaris haguts i per haver. Només faltaria. Més endavant. En Pere i l'Edi no us veuen. No porten prou objectius, Contrabandista de verbs clandestins, tu escampant del verí. Pobles vius i Ara, no sigueu escassos. ningú sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I ara, ja aquí som posats, m'agradaria que en aquesta foto s'hi afegissin alguns dels guanyadors del Prudenci Bertrana dels anys anteriors que són aquí a la sala, com per exemple la Sílvia Soler, l'Antoni Pladevall, en Xevi Sala i el mateix Albert Vilaró. Un fort aplaudiment per ells, sisplau, guanyadors als anys 2008, amb petons de diumenge, el cas de la Sílvia, i ens van menjar el món l'any passat en Xevi Sala, el dia que vaig fer 8 anys de l'Antoni Pladevall i la Bíblia Andorrana del 2015 de l'Albert Vilaró. Evidentment ens hagués fet gràcia poder tenir molts més guardonats amb el premi, però no ha pogut ser possible. Però els que hi són i aquí els tenim. Per tant, doncs, al marge de les felicitacions, poseu-vos-hi bé, sisplau, perquè si no, aquí els amics de la premsa us trauran ben borrosos. Mireu allà, Sílvia, allà. És a dir, Cerverí, per exemple, Prudenci... I ara hi ha un poble que brama en un